Molt bé, gràcies, presidenta, consellera, diputades, diputats. El món està en emergència climàtica. L'escalfament global degut als gasos d'efecte hivernacle és un fet i Catalunya forma part d'aquest món, per tant, no podem mirar cap a una altra banda. És una qüestió de solidaritat i és una qüestió de responsabilitat. I un dels àmbits on més podem incidir és en l'energia, en quanta en gastem i en com la generem. En quanta en gastem? Necessitar menys energia. I això passa per l'eficiència i per gastar menys materials, per gastar menys matèries primeres. Més economia circular. Cal un canvi social de conducta, òbviament apretat per la taxa de carboni. Però de créixer no serà suficient si volem mantenir el mateix benestar. Necessitem obtenir l'energia de fonts renovables. S'ha acabat l'era insostenible dels combustibles fòssils i dels combustibles fòssils i nuclears, i necessitem que aquesta energia sigui produïda aquí, no pas a fora entrant via mats i sent més cara. De fet, la sobirania energètica és imprescindible per a la nostra independència. A banda de la hidroelèctrica, ja està molt explotada, tenim només la fotovoltaica i tenim l'eòlica, i això vol dir plaques i vol dir molins, i malauradament no són transparents. Per tant, ens toca assumir un cert cost, conviure-hi. Tot no pot ser. Ens dotem motivats i per àmplia majoria d'una llei que fa que ens vulguem descarbonitzar al 100% a l'any 2050, però llavors tenim una certa recança en avançar. Som davant d'un canvi de paradigma. De fet, és similar a quan els humans van amb l'agricultura alterar per primer cop el paisatge per poder-se dotar dels aliments que també són l'energia, són la primera energia. Per tant, a nosaltres ara ens toca assumir de nou una certa alteració del paisatge per poder seguir existint i evolucionant. No fer-ho seria acceptar la hipocresia de seguir traslladant el problema a refineries de petroli, mines d'extracció d'urani, etc., a altres llocs del planeta, simplement perquè allò allà no ho veiem. A vegades ens concentrem en salvar un biotop local sense tenir en compte que no som un sistema tancat i que salvar un biotop local només és possible si salvem el biotop global. De fet, sense transició energètica no hi haurà preservació possible ni de paisatge ni de biodiversitat. I cal ciència i dades solvents abans d'encetar qualsevol debat. No podem caure en populismes com que això ho salvarem només amb els teulats, perquè malauradament cap estudi seriós diu que això sigui així. Cal fer pedagogia i és una qüestió que ens interpel·la a tots. Actualment, a Catalunya cobrim només el 20% de la demanda elèctrica actual, que és menys del 10% de la que haurem de cobrir el 2050, molt superior, òbviament, per la descarbonització. Si ho comparem amb un país similar en població, com és Dinamarca, ells cobreixen ja el 55%, tenen 6.228 eurogeneradors quan nosaltres en tenim 811. Òbviament tenim una realitat natural de vent i de sol que fa més interessant certes zones del país, però si gestionem amb intel·ligència els projectes de menys de 50 megawatts, que són aquells pels quals tenim potestat a Catalunya, podrem repartir amb equilibri pel territori pal·liant excessives concentracions. I paradoxalment, si deroguem la llei com demanaven alguns, el que farem serà incrementar els macroprojectes de més de 50 megawatts, que són els que depenen de Madrid. I com cal escometre tot això? Doncs amb el màxim respecte i sensibilitat pel territori. Tenim una ponència multidepartamental que filtra de manera transversal cada projecte des d'un punt de vista ambiental, agrari. Hem de vetllar per la sobirania alimentària, urbanística, econòmica, cultural. El que cal és que hi clarifiquem i publiquem els criteris i que integrem el món municipal a dintre, que hi assegurem la doble participació local, a l'anàlisi i el debat, però alhora econòmicament, que puguin ser també la gent propietaris d'aquests projectes i sempre amatents a les noves tecnologies que puguin sorgir perquè les plaques i els molins, afortunadament, es poden desmantellar sense cicatrius si un dia fes falta. Les renovables, a més, generen més llocs de treball que els que destrueixen, ens obren a fons europeus Next Generation, penso a la vall de l'hidrogen verd de Tarragona, i abarateixen el preu del megawatt hora lluitant contra la pobresa energètica. Votarem a favor dels 15 punts amb les esmenes introduïdes, millorarem la legislació en les línies que he explicat, però el que cal ja és diagnosticar amb ciència, debatre amb responsabilitat i executar amb rapidesa. I com que tinc temps, una dada. Els propers 10 anys caldrà invertir 10.000 milions d'euros per a l'eliminació total de fòssils i nuclears. Això són 1.000 milions d'euros l'any. Per tant, caldrà comptar amb la col·laboració público-privada, amb particulars, però també amb empreses. Sembla una barbaritat de diners, però és només un 6% de l'espoli que patim per part d'Espanya. És el que tenim els catalans, oi? Que qualsevol inversió que ens plantegem, per faraònica que sigui, sempre acaba sent
sent la xocolata del lloro al costat de l'espoli espanyol. I finalment aprofito el tema, socialistes i comuns, vostès que tenen el mòbil de la senyora Ada Colau, els demanaria que reclamin, sisplau, que ens posi un punt de càrrega de vehicles elèctrics aquí al Parlament, perquè el pàrquing és de titularitat municipal. Si fos de titularitat del Parlament, estic segur que la nostra presidenta ho hauria resolt fa molt temps. Els que venim amb vehicles 100% elèctric i que venim de molts quilòmetres enllà, els estarem molt agraïts. Moltes gràcies i al teu costat, Marcel Vivet.